Tarda, us dono una mica l'esquena perquè si no, no veureu les imatges. Com bé ha dit el Quim, el culte a la Mare de Déu ve de molt antic i una de les característiques és que són molts els santuaris, gairebé tots els santuaris de la Mare de Déu són santuaris a la muntanya, amb llocs destacats moltes vegades, relacionats amb fonts, relacionats amb coves, és a dir, que és un culte antic que segurament el cristianisme incorpora l'indret i vesteix els seus edificis. He fet una tria de 17 santuaris marians, és a dir, de Mares de Déu trobades, que aquest nom ja ens porta al 800 i 900 anys enrere. La millor evidència són les talles de la Mare de Déu, gairebé totes fetes de fusta, de perer, de noguera, però alguna també d'alabastre, com la primera que veurem del santuari de la Mare de Déu del Mont, a veure això, d'alabastre, del qual es va fer, per exemple, entre molts altres monuments funeraris, tots els panteons reals de Poblet, els originals i els que es van fer malbé per les guerres del francès, després amb Frederic Marès, després, als anys 40-50 del segle passat, va tornar a buscar veure la pedra d'alabastre per fer les actuals. Però bé, és un detall. Fixeu-vos que hi ha mossèn Cinto a sobre, perquè el Santuari del Mont, a part del culte a la Mare de Déu, ja us ho dic, patrona de l'Empordà, des d'aquell setial, mossèn Cinto hi va ser l'any 84, i una part del 85, escrivint el seu poema Canigó, que és just la muntanya que veieu al fons, al nord, Canigó. Les dues imatges que veieu, la més petitona, que està al centre, és una reproducció. Abans ja ha sortit els robatoris de Mares de Déu dels anys, sobretot 70s i 80s al Pirineu, amb un 90% fetes per Eric van den Berghe. Quan ell surt de la presó de Barcelona, el primer que intenta robar és la Mare de Déu del Mont. I no se'n surt perquè ja hi havia hagut precedents i havien adoptat mesures de seguretat, sobretot físiques, i aleshores la imatge de la dreta, que és l'original, la porten cap al Museu de Girona, que és on la podeu veure, la de la dreta, que és l'original. Bé, us he posat a la tornada dels bojos, perquè suposo que ho llegiu bé d'aquí, perquè sempre és bonic veure la devoció de la gent de l'indret, del Mont Verge Maria, reina de l'Empordà, jo al cel pujar voldria, Verge Maria, deu-me la mà. Ara anirem... Ai, perdó, que això ho he girat. Sí, perdoneu. Ara, molt a prop de la Mare de Déu del Mont, però a l'altre costat de Pirineu, ja a la banda, just als peus de Canigó, hi ha la Mare de Déu del Coral, famosíssima, amb molta gent que se'n diu el Vallespí, inclús a l'Empordà i el Rosselló. Aquest està molt a prop de Prats de Molló. La Mare de Déu també és l'original. Gairebé, si no han passat guerres com la del 36, les talles s'han conservat. Després anireu veient que n'hi ha moltes que no s'han conservat. Una altra característica d'aquests santuaris és l'acollida com a hostatgeria o com a alberg, que vol dir que d'antic els pelegrins hi han fet via, hi han arribat. Puig del Cor celestial, sou reina i emperadora, voleu-nos Nostra Senyora, Mare de Déu del Coral. Valeu-nos Nostra Senyora, Mare de Déu del Coral. Venim cap aquí, la Mare de Déu de Núria, bendita patrona del Bisbat d'Urgell, situada en un indret d'alta muntanya ja, és de les més altes en situació, trobada on hi ha la capella de Sant Gil, i de la mateixa manera que la Mare de Déu del Mont, a l'indret hi havia un bou que furgava allà
a la roca, balma al món, aquí una roca, i allà és on s'aparegué Sant Gil, la Mare de Déu, els pastors, la Mare de Déu. La Mare de Núria, no cal dir-ho, inclús ara actualment és dels santuaris més freqüentats i més venerats, també. La veieu aquí a la dreta, talla original. Segons les vicissituds, l'any 41, per la Guerra Civil, el Rafael Patxot se l'emporta a Suïssa, la torna l'any 41, i el 1967 és agafada per elements del catalanisme perquè la van tenir fins l'any 72, fins que va entrar el Josep Martí, però abans que entrés el Josep Martí. I la van tenir amagada perquè no volien que el Franco li fes la visités i la veiés. Ja que en tan freda muntanya per nosaltres vol estar, la Mare de Déu de Núria anem tots a visitar. Mare de Déu de Paller, aquesta no és tan coneguda, però és d'aquelles curioses. Aquest santuari és posat també en hostatgeria a Bagà, sabeu? Després, deixem el tro del Cadí que hi ha a Bagà, doncs a dalt a l'esquerra hi ha el santuari de Paller, també és molt antiquíssim. Però aquesta ja és la primera que està relacionada amb una font. Aquí el bou furga a terra, s'agenolla, i el pastor, caram, aquell bou cada dia va allà. Resulta que brolla una font i allà troben la imatge de la Mare de Déu. Aquesta, que és del segle XVIII, no és la romànica. La romànica, mossèn Serra Vilaró, ara fa 100 anys, que va ser rector de Bagà, se la van portar i és una col·lecció particular. Hi ha hagut moviments per si torna, per si no torna, però és una col·lecció particular, que no és cap museu, és a dir, privada. Puig que Déu, Verge Maria, vos donà tan gran poder, sigueu nostre empar i guia, Verge Santa de Paller. La Mare de Déu de Gresolet, també propera, i en un indret, així com el món és situada al capdamunt de la muntanya, Gresolet és en un fondal. Teniu Pedraforca darrere, una mica claror per la foto, també hi ha hostatgeria, és a dir, també hi ha pelegrins, i és un santuari molt estimat. Aquest és a Saldes, a la banda del Berguedà. Aquí també tenim la imatge original, que és la de la dreta, i que la tenen normalment a l'església de Saldes, la guarden tot l'any, original, però també la van amagar per la Guerra Civil, i només el dia de l'aplec, que no hi van al setembre, això també és molt curiós, perquè gairebé totes són al setembre, les Mare de Déu trobades, però alguns aplecs o simultanegen a juliol, agost i setembre, o a l'agost. I la imatge central és la reproducció. Puigdemols sou visitat en aquest lloc tan retret, tan amagat, tan fondo, és un lloc molt bonic, s'hi ha la nostra advocada Maria de Gresolet. Mare de Déu de Talló, venim de l'altre costat de Cadí cap aquí, Mare de Déu de Talló, patrona de Cerdanya, en un indret antiquíssim, al mig del Pla. Aquesta també està lligada a la seva troballa en una font, que és aquesta capelleta, que no és a Talló mateix, sinó que és cap a ponent de Talló, i aquella font, la font de la Mare de Déu, i cada any, quan es fa l'aplec, el primer que es fa és anar en processó fins allà a la font i se li fa totes les danses i totes les d'això. La Mare de Déu de Talló també és talla original, per la Guerra Civil la van guardar, i està a l'església de Talló. Restaurada, però és l'original. Aquest punt és un punt d'aquells que dèiem abans, antics, hi ha estructures romanes que surten i segurament el cristianisme es fa seu l'indret com a lloc de culte i perviu. Clar, i ja continua durant gairebé 800 o 900 anys ja amb cristianisme. Puig que amb tanta devoció de Bellver sou reclamada, siau la nostra advocada Mare de Déu de Talló. Talló és allà a tocar Bellver. Una altra Mare de Déu molt estimada i que està a la muntanya és la Mare de Déu de Bastanís, també trobada per un bou a la roca. Bastanís és aquest fondal que veieu a l'esquerra, als peus de la costa Cabriolera, és a dir, a la banda més oriental
de la Serra de Cadí, s'hi puja des de Martinet riu amunt, i és una estatgeria molt antiga, molt antic l'indret. Desgraciadament, aquesta sí que l'any 1936, per la guerra, la van cremar, i la que hi ha dalt és la reproducció que teniu. A baix hi ha la façana de l'església, forma part també de molt antic d'hostatgeria, hostal de pelegrins, digueu-ne com vulgueu, i actualment és casa de colònies, de fa molts anys. Puig d'aquesta Vall Formosa, reina i us proclamen acord, vos preguem, Mare amorosa, que ens doneu vostre favor. A Mare de Déu de Boscal, venint de Bastanís cap a la Seu, a mig Cadí hi ha la Mare de Déu de Boscal, també és un lloc antic. Aquí el bou, i per exemple com la Gavernera de Meritxell, aquí el bou el que fa és tostar en aquest boix que veieu a dalt, tusta allà i tusta, i la Mare de Déu surt allà al boix. És un boix que se li ha calculat uns 800 anys en aquest boix que veieu a dalt. Està està malmès, però encara es viu. Veieu el santuari amb el Cadí al fons, just és el centre del Cadí. Aquesta és l'entrada. Aquí també hi ha hostaler, encara ara se li diu l'hostaler a la persona que té el d'això, la casa annexa, i la talla també per la guerra es va cremar, i aquesta que veieu la va fer el Sergi Mas amb fusta de noguer. Aquesta és un encàrrec que va fer mossèn Pala al Sergi. És una d'aquelles que va fer el Sergi, tantes, va fer Sants del Segle i tants que n'ha fet. Verge i Mare gloriosa i del cel emperadora, socorreu-nos piadosa de Boscal, reina i senyora. Això és a dalt en Sovell, aquesta també hi heu d'anar d'Arsèguel tirant amunt. Mare de Déu de Font Romeu, una altra Mare de Déu trobada, lligada a la font, amb imatge original, al mig la veieu el dia de la processó i a la dreta la veieu ben guarnida. Font Romeu és un indret d'aquells, ja ho diu el nom, Font Romeu, els romeus, els pelegrins, és un indret d'aquells molt freqüentats també. Ara fan obres de rehabilitació de tot l'ermitatge, de tot el conjunt, i quedarà molt bé. I aquí, a l'esquerra baix, hi ha la font, que si hi aneu, la veureu. La gent a vegades no ho sap, és una caseta que hi ha a mà dreta, obriu la porta, hi ha la fonteta, i veieu allà amb les reixes, la gent hi llença monedes, i hi ha un petit altaret. I a fora, que hi ha la font, que la gent es pensa que és la font, que és alta, que fa uns brolladors secs, Fons Salutis Maria. Però l'original és la que està tancada dins. Si mai hi aneu, a part de la que veureu allà al pati, us poseu, hi ha una porta vermella, obriu, hi ha un forrellat, que és lliure sempre, i veureu la font a dins. És un lloc molt curiós i molt bonic. O patrona i advocada de tot el poble de Déu, oïu-nos Verge Sagrada, Maria de Font Romeu. S'hi fa una processó molt bonica, com a Talló també. Mare de Déu de Vilanova, també som a l'altre costat del Pirineu, això és el Capcí, és a tocar de formiguera, en aquells plans tan alts de verd a l'estiu i de grans nevades i de força neu a l'hivern. Déu de Vilanova és patrona del Capcí i és talla original també. Fixeu-vos el que fan les guerres, si hi ha guerres o no hi ha guerres. I també, com la de Font Romeu i la de Paller, Font Salutis Maria. Està associada a una font. Aquí el bou també furgava terra i la Mare de Déu la va trobar allà a la font. La font és una mica a l'esquerra abans d'arribar al santuari. Vostres goig amb alegria cantam amb una veu nova, siau la nostra advocada Maria de Vilanova. Aquesta està situada al mig del pla, just per on hi passa una via antiga, ja anteriorment via romana, i feta servir en temps medieval per anar de Cerdanya cap a baix, cap al Capcí. La Mare de Déu de Savart, aquí veig a mossèn Ramon, amb agermanament de Savart i Canòlic. Savart situada a baix de Tarascó,
en un d'aquests creuaments de rius tan curiosos associats a les penyes, i així com les altres les troben bous, les troben en alguna novella, després ho veureu, aquí és Carlemany que troba la Mare de Déu, diu la tradició, que se li atura el cavall i no d'això, i no pot passar, i se li atura el cavall, i al final el Carlemany què passa? Troba la Mare de Déu, la talla la Mare de Déu. Savara és un lloc bonic. En temps de Carlemany l'Ariesa va deixar tot escumós, el riu, a Savara, a la muntanya, va viure un prodigi famós. Mare de Déu d'Arboló. Ara anem cap al Pallars. Anem d'aquí a Cerdanya i anem més cap a Ponent, anem cap al Pallars, la patrona del Pallars. Mare de Déu d'Arboló, que és a tocar de Gerri de la Sal, però no és de terme de Gerri de la Sal. No els hi digueu mai a la gent de Soriguera i sobretot del poble d'Arcalís, que és allà sobre Varo, que la Mare de Déu d'Arboló és de Gerri, perquè la Mare de Déu d'Arboló és del poble d'Arcalís, terme actual de Soriguera. La Mare de Déu d'Arboló també va ser cremada l'any 1936, la veieu la talla original a la dreta, i tant reiers com pastors li tenien una gran devoció, perquè és just a sobre a tocar el riu. Aquí el bou la troba dins d'una balma, d'una coveta. Causa de nostra alegria, consol en tota aflicció, si aunes del cel la guia, Verge Santa d'Arboló. Aquest és un dels aplecs que es fa abans que no es fa al setembre. La Mare de Déu de Caldes de Boí és un altre santuari dels bonics, amb ermitatge. La que veieu a dalt, a la dreta, és la imatge original, també malauradament per la Guerra Civil. La va veure mossèn Cinto, i ho explica molt bé quan hi passa, l'any 83. És un indret molt bonic, actualment és a tocar del balneari de Caldes de Boí. Tornem amb allò antic, les termes romanes, millor dit, els banys romans, les aigües aprofitades pels romans. Les termes romanes normalment eren que ells escalfaven l'aigua. Quan l'aigua ja és natural, com a Escaldes, a Dorres, allò, tants indrets, són banys, no són termes, això ho hem de tenir clar. Els banys romans de Caldes de Boí, amb el temps, arriba la Mare de Déu, i queda com a santuari marià. És molt bonic. La imatge que veieu enflorida és clar, del segle XX. I la talla vella són aquelles fotos gràcies al mas i a tanta gent que va voltar, que va fer fotos que són a Barcelona com a mínim fotografiades. És una pena, però... Vostres goig amb gran fervor cantarem altra vegada, o Mare de Déu del Redemptor de Caldes anomenada. I també al Pallars, una altra Mare de Déu trobada és la Mare de Déu de la Neu. Aquí el pastor no té cap animal i a més és curiós perquè la troba a la neu. Hi ha una gran nevada i fa una lluïssor i va cap allà i troba la Mare de Déu, una lluïssor que sortiva. Aquest és el poblet d'Àrreu, que és quan sou a Esterri d'Àneu i pugeu cap a Isil, a dalt a mà esquerra hi ha el poblet d'Àrreu. No hi ha hagut pista fins ara fa 3 anys, però s'hi podia pujar a peu en un quart d'hora. I aquest poblet, el 1870, va patir una allau que se'n van dur totes les cases i només va deixar la capella. Només va quedar sencera l'ermita. A vegades dius, passen coses que d'això. L'ermita. I aleshores la Mare de Déu, que és talla original, la podeu veure a baix a l'església de Borén, que és el poble que hi ha baix a vora el riu de la Pallaresa. Aquesta esglésieta és molt senzilla, però té Mare de Déu trobada, amb gran devoció també de tota la gent. Dins la capella arraulida oireu la nostra veu. Defenseu la nostra vida, Mare de Déu de la Neu. I aquesta sí que se li diu un nom ben curiós. Mare de Déu de Montgarri, l'altre santuari a la muntanya, equiparable a Núria, però de més bon passar. El pas entre la Noguera Pallaresa
i la Vall d'Aran, de tota la banda més fonda, passaven per Montgarri. La plec de Montgarri, la Mare de Déu també desapareix, al 36, i aquí hi ha la curiositat que a baix veieu una fotografia vella que la Mare de Déu, el dia de la plec, que es fa el juliol, el 15 de juliol, i se'n fa un altre secundari al setembre, es treu en processó des de l'església i es porta cap allà darrere de l'absis, diguem, que fa una paret i té un petit oratori. I es porta allà, que és l'indret on el bou troba la Mare de Déu de Montgarri. Aquí és un indret molt bonic. Penseu que per la plec ve gent de l'altre costat, ve tota la gent de l'altre costat de la banda francesa, venen i es troba amb gent del Pallars, gent de la Vall d'Aran, és a dir, Vall d'Aran, Pallars i de l'altre costat. Puig senyora anomenada de Montgarri, se voleu, si ha no sempre advocada, reina del món Pirineu. Mare de Déu de Meritxell. No en direm pas gaires coses, Ramon? Mare de Meritxell, que, com deia el Quim, ja surt com canòlic, com a Mare de Déu trobada, és d'aquelles realitats que quan les pots viure, o la gent que heu viscut, degut a l'incendi de l'any 72, aquell incendi trist, reviu, jo crec que reviu amb molta força, gràcies a mossèn Ramon, en molt bona part, i el culte a la Mare de Meritxell com a Mare de Déu trobada, en aquest cas la Gavernera, etc., és propi d'Andorra i amb un nivell de pelegrinatge molt gran. A part del fet turístic, hi ha molta gent que ve per anar a Meritxell, no només a Andorra per fer altres coses d'esbarjo, diguem. Veieu el que era el santuari vell, petitot tal com és ara, la imatge de dalt és la nova, que es va reproduir, i la de baix és la imatge vella, que aquell 72 va desaparèixer. Puig aquí divina planta, volguéreu tendre brotar, de Meritxell, Verge Santa, vulgueu no sempre ajudar. Aquest és molt curiós, lo de la Gavernera. Lo de la Gavernera és molt curiós. I ja a canòlic. Abans li dèiem a Sant Pepe que és una joia que es puguin tenir les talles originals que no hagin desaparegut. I aquí a Sant Julià, gràcies en aquest cas a mossèn Jaume Argelagós, que va veure que Meritxell no presagiava res de bo, l'incendi, em va fer una còpia al Sergi, la va pujar dalt a canòlic i la va baixar cap aquí baix i la va guardar a la rectoria. I ara, per sort, es pot venerar aquí dins de l'església. El santuari també en aquests indrets alts, i aquí també, curiosament, la trobada sí que es fa amb una roca, però la fa un ocell allà de colors que indica l'indret amb aquella nevada fet també del mes d'agost. Puig que Déu us ha posat en el nostre territori, siau la nostra advocada Mare de Déu de Canòlic. He posat a dalt el logo dels 800 anys agermanants, que és de la celebració, perquè em sembla que això fa poble i és interessant que aquestes tradicions que després de tants segles, tanta gent dels indrets l'han mantinguda, que es pugui mantenir viva, sentida i es pugui continuar. Si teniu alguna pregunta o alguna cosa, però ho deixarem aquí perquè hem fet un recull de les 30 que hi ha trobades a Pirineu. Podíem anar fins a mig Aragó. Em sembla que és una mostra prou bonica. I ja està. Moltes gràcies.